Bloc 6. L'Esperit Sant i l'Església. Jesús va dir als seus apòstols: «Quan l'Esperit Sant vindrà damunt vostre, rebreu una força que us farà testimonis meus a Jerusalem i fins a l'extrem de la terra». Fets dels Apòstols, capítol 1, verset 8. Les paraules de la fe. Què és l'Església? L'Església és la gran família dels qui creuen en Jesús i el segueixen sota el guiatge de l'Esperit Sant. Unida pels mateixos sagraments, té com a pastors els successors dels apòstols. Quina és la missió de l'Església? La missió de l'Església és continuar l'obra de Jesús en el món fins a la fi dels temps. Jesús és present avui entre nosaltres? Sí, Jesús és present avui entre nosaltres quan l'Església prega, proclama la paraula de Déu i celebra els sagraments, particularment l'Eucaristia. També és present en tots els homes, sobretot en els més pobres i en els que sofreixen. Els sagraments, quants són i quins són? Els sagraments instituïts per Crist i confiats a l'Església són 7: baptisme, confirmació, Eucaristia, penitència o reconciliació, unció dels malalts, orde i matrimoni. Els cristians units a vós fem créixer l'amor i l'alegria en la vostra Església i arreu del món. La vida cristiana. Jesús és present en els sagraments de l'Església i ens dona el seu amor. Sagraments d'iniciació, baptisme, confirmació i Eucaristia. Aquests 3 sagraments posen els fonaments de la fe i de la vida cristiana. Pel baptisme el cristià neix. Per la confirmació creix. I per l'Eucaristia s'alimenta. El baptisme ens fa fills de Déu i membres de l'Església. Per la confirmació, l'Esperit Sant ens dona força per a ser testimonis de Jesús. Per l'Eucaristia som alimentats amb el cos i la sang de Jesús per a viure com a germans, fills del mateix Pare. Sagraments de guarició, reconciliació o penitència i unció dels malalts. Per la reconciliació o penitència, Jesús ens ofereix el perdó de les nostres culpes i ens reconcilia amb Déu Pare i amb els homes. Per la unció dels malalts som enfortits en la malaltia i en el pas cap a la casa del Pare.
Sagraments al servei de la comunitat, orde i matrimoni. Pel sagrament de l'orde, alguns homes cristians són consagrats per l'Esperit Sant per a servir al poble de Déu com a bisbes, preveres o diaques. Pel matrimoni, Jesús beneeix i santifica la unió de l'home i la dona, perquè estimant-se mútuament i transmetent la vida als fills, siguin testimonis de l'amor de Déu en el món. L'Esperit Sant i l'Església.